ets el Sant Jordi, ets la princesa, pràcticament podíem començar comitives ja, sense cap problema. En primer lloc, dic que me sento molt honorat que l'associació hagués pensat en mi per fer. El que sento a l'acceptar és la responsabilitat de que això surti bé. Molta il·lusió, també molta responsabilitat, no? De pensar d'estar a l'alçada, moltes ganes. Sí, això tothom ens ho diu, no? Pel carrer, la gent que ja ha passat per aquí, doncs atura, no? I el guit diu això. Nosaltres, els protagonistes, que han viscut moments molt tendres i molt bonics. Un moment, faré la foto.